Actualment, a Catalunya hi ha 8.500 infants tutelats per l'administració, dels quals 2.300 estan en família extensa, 850 en família aliena. Ens queden 4.900 infants que resideixen en centres d'acollida i més de 200 són infants entre 0 i 6 anys. L'acolliment en família aliena permet que aquests infants puguin gaudir d'un entorn familiar estable mentre que dura la seva mesura de desemparament. Això vol dir que la seva família no pot fer-se càrrec del seu desenvolupament integral i, per tant, necessiten un entorn familiar estable on puguin ser acollits.